Som a Pineda de Mar, terra de presidents, concretament del 132è president de la Generalitat de Catalunya, en Pere Aragonès. Anem a preguntar als vilatans de Pineda què en saben d'ell, què ens poden explicar. Tu coneixes en Pere Aragonès personalment? Sí. I què tal, com és? Bon nano. El veig moltes vegades i molt senzill. Me'l veig, Pere, Pere, així la mà i ja està. És una persona de carn i ossos. Suposo que sí, eh? Jo coneixia molt la seva àvia. Tenia una perruqueria, ja ho sap ell, que era petit, sí. I sempre venia cada setmana. I en Pere àvia. Venia a la perruqueria, també? No. Recordo que era un noi, era molt estudiós. Se va casar l'any passado, que tiene un crío, y todo eso lo sé por la familia, ¿no? Pero... I ara què li sembla que sigui president? Em sembla que s'ho mereix, perquè ha treballat molt. Molt seriet i... Bé, molt maco. O sigui, tal com el veiem a la tele, és així de persona. És així, i tant. Me podeu explicar alguna cosa, algun secret, alguna coseta d'ell o no? Bueno, secrets no gaires. Jo conec més a la dona, perquè ha sigut amiga nostra de la colla i tal. Qui va tirar la canya aquí? Ui, això ja... Secret d'ells. És bastant discret amb les seves coses, també. Un veí normal. De tot, no? No se li ha pujat el fum? No. No. Que vive aquí, a Pineda, pero yo no lo conozco. Algún día me gustaría sentar con él, tomar algo con él, conocerla mejor. Escolta, Pere, ja sé que tindràs l'agenda molt plena ara, però, no sé, trobo un foradet per conèixer... Com et dius? Em dic Mor. Mor? Sí, sí. Doncs m'alegra molt, jo, Mor, conèixer... Et dius Mor i vols dir molt, eh? És complicat, això. Mor. La meva parella se llama Mar. Mireu, aquí, al Col·legi Mare de Déu del Roser, en Pere va estudiar des de ben petit. Anem a preguntar a les seves mestres com era en Pere a l'escola. Jo li feia matemàtiques i me'n recordo que estàvem fent arrels quadrades i quan acabo em diu, Montse, potser si ho fem d'aquesta manera anirem més ràpid. Efectivament. I tot i ser esquerrà, feia bona lletra. És esquerrà o és d'esquerres? És d'esquerres. Bueno, mira, finalment ens hem convertit en família. Està casat amb la meva neboda. Fora de la política, en Pere Comet. Doncs és divertit. Sí? Balla, sí, sí, canta. Sí. Jo ballar i cantar no tant, però imita. Què dius? A qui imita? Sí, algun polític. A veure si el fitxen pel Polònia ara. Ah, mira. Estem buscant en aquesta orla, que és un àngel, veig, ja? No, és el pare Coll. Ah, perdó. Com era en Pere a P5? Molt maco, era un nen molt treballador, molt intel·ligent, despuntava. Sí. Home, ara estem molt orgullosos de que hagi sortit d'aquí en Pere. No sé, és que despuntava en tot. I la música li agradava perquè sempre relacionava... Igual estava sent Tchaikovsky i te relacionava coses de política d'aquella època del país. I una de les coses que em cridava l'atenció és que alguns dies jo l'havia vist al pati, amb un racó del pati, llegint el diari. Això... A tercer de primària, tu. Ell estava involucrat en el teatre, també. Jo també ho estic. I tu, els Pastorets, amb en Pere? Jo algun any havia coincidit amb Pastorets, em sembla. Ara no recordo, diria que era el Rovelló, ell. Sí. Ja li escau, eh? Ja li escau. Abans que marxem per això, a veure si el trobem, no sé, fem una última repassada.